Estem aquí doncs, presentant el seu llibre, que està en la dinàmica... El llibre és producte de les xerrades que faig per l'Assemblea. Els de Columna, edició 62, se'n van assabentar que estava fent unes xerrades i tal, i em va dir, escolta, per què no ho escrius això en un llibre? I m'hi vaig posar i el vaig treure. Curiosament és un llibre sobre això que ens passa als catalans, aquests neguits, aquesta manca d'acció que ens ha caracteritzat durant molts anys, aquesta indecisió, aquest saber, no saber qui som, i va sobre el monòleg, de fet el baso tot sobre el monòleg de Hamlet. Los verbos copulativos. Ser i estar. Clar, ser, soc català. Però com estic? Com estic? Com estem? Quin és el nostre estat? Cony, és l'estat espanyol. Per tant, hauríem d'afirmar que som catalans, però estem espanyols. De fet, un llibre que... Diria a la gent que tinguin confiança, que hi hagi molta calma i que hi hagi molta paciència. La paciència és la mare de la ciència, en el cas dels catalans, de la independència. Per tant, que hi hagi molta calma, perquè estem dintre d'un hangar gegantí, ple de portes, i les estem obrint totes, fins que trobem una que ens doni camí a un paisatge gegantí, un paisatge de llibertat.